La càtedra és de Patrimoni Literari Maria Àngels Anglada Carles Fages de Climent, que presideix, presidia, no sé com dir-ho, la fins fa dos dies vicepresidenta de l'Institut d'Estudis Catalans i des de fa dos dies consellera de Cultura del Govern de la Generalitat, cosa que ens fa molta il·lusió, ens plau molt, malgrat que ha deixat un buit important a la presidència de l'Institut, perquè havia fet molt bona feina i perquè esperem que ens recordi amb les seves activitats culturals diverses. Per tant, doncs, amb molt de gust li hem cedit, com toca, la presidència de l'acte i no diré res més. Penso que les lliçons de la càtedra són sempre molt interessants i aquesta d'avui encara ho serà més, perquè les dues lliçons les farà el pare Massot, de qui també estic molt content que pugui ser aquí entre nosaltres després d'un període llarg de malaltia i recuperació. Per tant, doncs, hi ha diversos motius pels quals aquestes lliçons no són com les anteriors, són una mica més especials, i dono la paraula ràpidament a la vicerectora que ens acompanya de Territori i Compromís Social de la Universitat de Girona, que és la universitat de la qual la consellera és... Això és complicat, catedràtica de llatí i directora de la càtedra, com deia fa un moment. Senyora Sílvia Llach, té la paraula. Endavant. Gràcies. Molt bona tarda a tots i a totes. Consellera, vicepresidenta, directora, president. És un plaer ser aquí. El primer que voldria fer és enviar una salutació de part del rector de la Universitat de Girona, Quim Salvi. Deixin-me primer compartir aquesta sensació d'excepcionalitat o de quotidianitat extraordinàriament ampliada. Tot just a començament de mes vivia un acte feliç a la Universitat de Girona que havíem organitzat conjuntament la càtedra i a la Unitat de Compromís Social. Es tractava d'un acte de reconeixement a l'escriptora Teresa Jové. Va ser un acte reeixit que ens va animar, doncs, a pensar-ne de futurs. No? Era començament de mes i avui em trobo aquí, en un de tants actes de la càtedra, intentant comprendre, no?, que la directora marxi una mica, o del tot, per un temps de la Universitat de Girona, per seguir dedicant-se a la cultura, a la literatura i a la llengua, però ara des d'un punt de vista, doncs, de país. Per tant, és de bon entendre per nosaltres localment que la perdem una mica, perquè hi guanya tot el país, del qual, esclar, també en som part. Em quedo, doncs, amb aquesta idea que és una pèrdua feliç i li desitjo tots els èxits del món. No voldria allargar-me, només connectar l'acte d'avui amb l'encàrrec que estic assumint i també amb una necessitat. Com a vicerectora de Territori i Compromís Social, en aquests moments sóc responsable de les 35 càtedres que hi ha a la Universitat de Girona. És la universitat catalana que més en té i la segona de l'estat espanyol. Crec que podem dir que és un tipus d'estructura que és molt adient per l'UDG. Les càtedres escampen, en el sentit més bonic que pot tenir la paraula escampar, la universitat en temes i en espais, per tot el territori. Són com trossos de la universitat que divulguen, transfereixen, promocionen, publiquen, organitzen. L'any passat només es van fer gairebé 500 actes. Per nosaltres, doncs, són una joia de la nostra universitat. Deixin-me dir també que avui puc dir que n'hi ha 35 perquè justament dijous passat el Consell de Govern vam aprovar la que feia 35. D'aquestes 35 n'hi ha una plec de 4 que enforteixen i fan molt visible la relació entre la literatura catalana i el territori. Són la càtedra de Josep Pla, molt connectada amb Palafrugell, la càtedra Joan Vinyoli de Poesia Contemporània, connectada amb Santa Coloma de Farners, la de dijous passat és la càtedra Víctor Català d'Estudis sobre el Modernisme, connectada amb el municipi de l'Escala,
i la càtedra de Patrimoni Literari Maria Àngels Anglada i Carles Fages de Climent, que també té una vinculació amb Castelló d'Empúries i amb Figueres. No cal dir que representa tenir llegats d'aquesta importància i investigadors de prestigi que posin aquesta riquesa al servei de la comunitat universitària, però també de tota la universitat. Avui, a la Càtedra de Patrimoni Literari, que és una càtedra molt i molt activa, entre les múltiples iniciatives que té, organitza des de 2012 aquestes lliçons de la càtedra. Avui és un plaer ser en aquest espai per gaudir del mestratge del pare Massot, des de la visió que només ell pot oferir de la filologia, de la història, de la cultura i del món editorial. Això em lliga amb la idea de necessitat que apuntava fa un moment. La seva trajectòria o la tasca d'aquestes quatre càtedres o la tasca de l'Institut d'Estudis Catalans, de la Conselleria o la de nosaltres com a professors són rotundament indispensables quan mirem el futur, quan pensem en quins ciutadans volem ser i quan pensem quin país volem tenir. Moltes gràcies. Consellera, endavant. Bé, moltes gràcies. Ja us podeu imaginar que enmig d'aquest tsunami que governa la meva vida des de fa dos dies, des d'ahir concretament, ser avui aquí asseguda en aquest lloc i no en aquest, és a dir, hem intercanviat els llocs amb el president de l'Institut, em produeix emoció. Em produeix emoció perquè aquesta casa és casa meva i perquè la Universitat de Girona també és casa meva i tinc reunits aquí els dos representants d'aquestes dues institucions que són casa meva i que seran casa meva tota la vida. Vull donar les gràcies al president de l'Institut i a la Sílvia Llach, la vicerrectora, per ser aquí, per les seves paraules i per el suport que sempre m'han donat amb tot. En aquests moments no sé si parlo com a consellera o com a directora de la càtedra o com a vicepresidenta de l'Institut. De fet, encara hem d'arreglar papers, però consellera de Cultura és el que ara surt sota del meu nom. A més, penso que la sincronicitat aquesta, que avui sigui 26 de març, i que jo sigui en aquesta sala Prat de la Riba tancant dos cicles, un com a vicepresidenta de l'Institut i un altre com a directora de la Càtedra de Patrimoni Literari amb les lliçons de la càtedra que imparteix el pare Massot, doncs és una feliç coincidència, és una sincronicitat curiosa si ho mires amb la perspectiva dels dies. Qui es podia imaginar que jo avui seria aquí com a consellera de Cultura? Bé, jo no, però és així. Vaig dir que sí perquè només podia dir que sí, i ara ja és una qüestió personal, perquè si has dedicat tota la teva vida a la cultura, des de la Universitat de Girona i des de l'Institut d'Estudis Catalans, si t'ofereixen de ser consellera de Cultura, només pots dir que sí, perquè a la cultura la portes interioritzada, és a dir que vaig acceptar, tot i saber que és un moment difícil per al nostre país, però que si fem pinya tots plegats, que si tots ens donem suport, si fem cohesió de grup, doncs podem arribar lluny. Ahir, i ara parlo ben bé com a consellera de Cultura, ahir vam fer allò que en diuen el traspàs de la conselleria, i com que en aquests moments més val ser precís i no dir més paraules enllà de les que podem dir, vaig escriure un text, que és el que vaig llegir davant dels periodistes, i us volia llegir un paràgraf que diu així, perquè és el que penso i és el que m'agradaria que fos com una carta de presentació per tot el que m'espera a partir d'avui o d'ahir. Voldria declarar el meu compromís amb les persones, amb la terra, amb la llengua, amb les persones, amb el seu dret a expressar-se lliurement i amb el seu deure de conviure i dialogar en pau. Amb la terra, amb el nostre deure de llegar-la en bones condicions als nostres fills i el nostre dret a viure-hi. Amb la llengua com a eix central, la llengua que ens fa pensar i dir el món com el pensaven i el deien els nostres pares, els nostres avis. La volem, però, llengua de futur, de punt de trobada i entesa, útil i eina
de la nostra aportació al conjunt global del món. Aquesta llengua, que és l'ànima d'un país i mereix totes les atencions que siguem capaços de donar-li, que és germana de les llengües castellana, occitana, francesa, italiana, que conviu amb moltes altres llengües, que s'enriqueix amb elles i amb cap no vol competir. Cap llengua no hauria de fer ombra a cap altra llengua. I aquesta darrera frase és una frase que he recreat d'un text del pare Massot. I ara ja voldria entrar en matèria com a directora de la Càtedra de Patrimoni Literari. Perquè avui el que jo havia de fer aquí és anunciar aquestes lliçons, dir que aquestes lliçons venen des de l'any 2012, que per tant és la setena edició, que la càtedra va ser creada l'any 2004 i des de l'any 2004 en sóc la directora i per tant el cicle de 15 anys ara es clou amb 15 anys, però que, en fi, que espero que la Universitat de Girona en guardin el lloc, igual que espero que l'Institut d'Estudis Catalans també en guardin algun lloc, per tenir un lloc on anar a raure quan toqui, que espero que sigui d'aquí molts anys. Jo dic a tota la gent de la conselleria, desitgeu llarga vida a la consellera. I bé, m'ho diuen. No sé perquè, si és perquè sóc la consellera o què, però m'ho diuen. Bé, l'any 2012 vam començar les lliçons de la càtedra amb Dolors Condom, i m'agrada recordar-la perquè el president Puigdemont, justament, quan em va saludar des d'això que són les xarxes socials, que avui dia és allà on sabem les notícies, va evocar la figura de Dolors Condom. I amb ella vam començar aquestes lliçons. Narcís Jordi Aragó. Narcís Jordi Aragó sortia en el clip que vam fer a la televisió, a les notícies, quan explicaven qui era Maria Àngela Vilallonga. I per tant també em fa il·lusió que Narcís Jordi Aragó sigui aquí, darrere d'aquest meu recorregut. També va ser a les lliçons de la càtedra Narcís Comadira, en Guillem Terribas, la Carme Arenas... Bé, i em deixo algú, però me'l deixo perquè ara mateix no tinc el nom apuntat i a vegades passen aquestes coses. I arribem avui al pare Massot. Llavors jo havia, com a directora de la càtedra, que és el que acostumo a fer sempre en aquests casos, glossar la figura del pare Massot. Primer donar-li les gràcies per acceptar de ser aquí avui i impartir aquestes lliçons, dues lliçons. I després explicar una mica per què és aquí, encara que sigui balder, és a dir, tothom ho sap per què és aquí, per tota tot el que ha arribat a fer al llarg de la seva vida. Però, com que vaig intentar de trobar unes paraules que m'anessin bé per recordar-lo i per recordar aquest seu compromís amb la cultura i amb Catalunya, vaig arribar al discurs que Josep Massot i Montaner va pronunciar a l'acte de lliurament del 44è Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, que va tenir, i amb gran encert, de concedir-li l'any 2012. En aquest discurs, el pare Massot deia que qui l'havia iniciat en la vida monàstica com a mestre de novicis va ser Cassià M. Just, quan tot just tenia 29 anys. Va ser Gabriel Brasó el que el va acollir al monestir de Montserrat. Però que el pare Cassià Just li va confiar als 29 anys la direcció de les publicacions de l'Abadia de Montserrat, justament el tema de la primera lliçó d'aquestes dues que ens oferirà avui. I deia ell, una tasca difícil i sovint ingrata, però alhora engrescadora i plena de compensacions. D'això ens en parlarà després. El pare Sebastià Verdolet em va confiar, deia el pare Massot, la custòdia de l'immens fons de l'arxiu de l'obra del cançoner popular de Catalunya, nascuda precisament en aquest palau. És allà on feia el discurs en aquell moment, que la família Patxot ens va cedir el 1991 i que hem pogut posar a l'abast dels estudiosos quan semblava que ja s'havia perdut definitivament per a Catalunya després del trasbals de la Guerra Civil i de les desavinences entre Rafael Patxot i els responsables de l'Orfeó Català.
Aquesta serà la segona lliçó que oferirà avui. La primera serà presidida per Ramon Pinyol, a qui li agraeixo moltíssim que hagi volgut fer aquest paper d'introductor de la primera lliçó, la que tractarà de les publicacions de l'Abadia de Montserrat, i la segona serà introduïda per Isidor Marí, a qui també agraeixo moltíssim que hagi dit que sí de fer aquest paper. I, sobretot, volia ressaltar el darrer paràgraf d'aquest discurs, i això és de l'any 2012. Diu així, el pare Massot: malgrat totes les maltemsades, sóc optimista respecte al futur de la nostra llengua i de la nostra cultura, a les quals he dedicat tots els meus afanys durant tota la vida. El premi que rebo, i que accepto en goig, pensant que no és meu sinó de tots els qui m'han envoltat i m'han donat suport de tantes maneres, fins i tot sense saber-ho, m'estimula a continuar treballant, a continuar defensant amb les ungles i amb les dents els nostres valors i els nostres drets, massa sovint conculcats, sempre amb respecte envers tothom i sense escarafalls inútils, seguint la màxima llatina fortiter in re, suaviter in modo, i estudiar i divulgar la nostra llengua, la nostra literatura i la memòria històrica d'unes èpoques que hi ha qui voldria esborrar del mapa i donar per inexistents. Estic segur, acabava, que tots plegats continuareu ajudant-me. Bé, doncs bé, jo avui, amb aquestes, fent-me meves aquestes paraules del pare Massot, també us demano, o també faig aquesta afirmació, o goso fer aquesta afirmació. Estic segura que tots plegats continuareu ajudant-me, igual que m'heu ajudat al llarg de la meva carrera acadèmica de 44 anys, de professora de llatí a la Universitat de Girona, de directora de la Càtedra de Patrimoni Literari Maria Àngels Anglada Carles Fages de Climent durant 15 anys a la Universitat de Girona, del temps de vicepresidenta de l'Institut d'Estudis Catalans en dos temps aquí, fent tot el que he pogut i el que ha estat a les meves mans per la llengua catalana i per totes les branques del saber que abasta l'Institut d'Estudis Catalans. Ara que sóc aquí i que tinc la paraula, doncs us vull dir, us vull demanar, i estic segura que me la donareu, tota la força que em caldrà per fer el mateix que he fet durant tots aquests anys en aquestes dues institucions, però des d'una responsabilitat més alta, com és la de la Conselleria de Cultura. Espero tenir el vostre ajut, la vostra força, la vostra serenor, tranquil·litat. Estic allà per la cultura i pel país, per tirar endavant, perquè som i volem continuar, som, ara no som tant, però volem continuar sent i volem ser més. I aquest matí, quan hem tingut la primera reunió del govern de la Generalitat i m'ha tocat de parlar a mi com a consellera de Cultura, jo només tenia un acord a presentar, hi havia poca cosa. I he dit, m'ha tocat, i llavors he dit, bé, jo porto poca cosa, un acord, però porto el meu compromís. I això és el que us vull transmetre, que sapigueu que el meu compromís per Catalunya, per la cultura catalana, és ferm i que necessito tota la vostra força i tot el vostre ajut per poder-ho tirar endavant, que només junts i fent cohesió de grup arribarem allà on volem arribar. I espero que el camí sigui amb flors i violes, però també amb espines, ja sabem que totes les roses tenen espines, però que les espines no em facin gaire mal i que pugui agafar l'escut abans de les ferides. I això també a vosaltres us demano que em feu costat. Moltíssimes gràcies. Segur que he parlat més del compte, més llarg del que havia de ser, però bé, el fet de ser aquí, en aquesta casa i d'aquesta significació, que sigui el darrer acte com a directora de la càtedra i com a vicepresidenta de l'Institut, ja us podeu imaginar que bé, em deixa emocionada, que és un sentiment que no amagaré pas, però que com que sé que tornaré, doncs, tant en un lloc com a l'altre, això no s'acaba res, sinó que tot comença. Moltes gràcies.
honorable consellera de Cultura, ho dic per primera vegada, president, col·legues, amics i amigues. Pare Josep Massot. Pare Josep Massot, que com deia abans la consellera no cal presentar perquè és realment per mi una força de la cultura, no de la natura, sinó de la cultura, realment. Avui es parla molt d'estructures d'estat. Jo crec que el pare Massot ell sol ja és una estructura d'estat, però les publicacions de l'Abadia de Montserrat també són una estructura d'estat. Avui ens ho explicarà. Aquest país que sempre ha d'anar fent suplències perquè no té les possibilitats, o sovint quan les ha tingut les hi han cercenades, les que han tallat per fer aquestes estructures necessàries per construir la unitat, doncs sense una editorial que és privada, que no és una editorial institucional, que és una editorial que surt d'una institució tan important com és el monestir de Montserrat, hagi arribat a publicar el que ha publicat. Imagineu-vos que no tinguéssim el fons de llibres que ens ha proporcionat el pare Massot sobre la cultura humanística, sobre les ciències socials, sobre l'espiritualitat, les revistes que ha arribat a engegar, a portar, algunes d'elles, malauradament, han hagut de plegar per aquestes coses estranyes que passen en aquest país a vegades, que sembla que no cal que tinguem una literatura, un periòdic infantil com era 13 Vents, perquè, segons sembla, alguns responsables pensen que és millor que les biblioteques, en lloc d'haver-hi una revista infantil en català, és millor que hi hagi el Pronto, Lola i les Lectures, que es veu que són les tres revistes més venudes de l'estat espanyol, doncs allò llavors això repercuteix perquè una editorial, en fi, ha de complir allò que des del dia que Gutenberg va inventar la impremta no falla. Només es publica allò que es ven o que es financia per part d'una institució. Quantes tesis, quants estudis, quant coneixement no ens han aportat les publicacions de l'Abadia de Montserrat? Això és una cosa, diguem-ne, doncs que en fi, que el país aquest no pot agrair mai. Perquè són milers de llibres, eh? És que és poca broma, eh? Quin país, amb les nostres dimensions, té un editorial que hagi publicat tot això? I sobre els temes que els ha publicat. I això és degut a la força del pare Massot. D'altra banda, ell no s'ha limitat a ser un gestor. Ell és un productor de cultura constant. És a dir, no para de produir. No para d'escriure, no para d'investigar. A mi em deixa estorat veure tota la feina que va fer amb l'obra del Cançoner Popular. És que és... Bueno, això només ho pot fer un benedictí. Amb aquesta paciència infinita doncs, que forma part de l'essència de l'ordre. No? Doncs avui ens explicarà aquesta... farà un repàs aquesta, a la seva experiència com a director des dels 29 anys de les publicacions de l'Abadia de Montserrat. Jo voldria dir que espero que no ens digui una mentida, perquè tots sabem que l'editorial més antiga del continent són les publicacions de l'Abadia de Montserrat, però jo diria que Montserrat ja publicava abans de l'impremta, perquè una de les feines dels monjos era copiar llibres. I copiar llibres volia dir publicar-los, d'una altra manera, però publicar-los. O sigui que la història de les publicacions de l'Abadia de Montserrat és medieval. Comença abans, no? Diria jo. No sé si em desmentiràs o no. Vull dir, perquè, esclar, sempre explica, comencem, doncs, en fi, amb el Renaixement, la impremta. No, és que havíeu començat abans. En fi, no sé, jo no voldria dir res més, perquè el que ens interessa és sentir la seva lliçó, justament. Gràcies, Josep. Gràcies, consellera, per haver-me confiat, diguem-ne, de presidir aquesta mesa. Molt bé, doncs moltes gràcies i bona tarda a tots. Estic molt content de tornar a ser aquí. L'Institut d'Estudis Catalans és casa meva, d'ençà que tenia 16 o 17 anys, quan encara estava
en situacions de clandestinitat o semiclandestinitat, i he passat per tots els cantons possibles i, per tant, m'hi sento molt bé quan amb la que aleshores era vicepresidenta i que ara és consellera, em va demanar que vingués a fer aquestes lliçons precisament aquí, que és la primera vegada que es fan a l'institut. Vaig pensar que valia la pena, encara que poca cosa especial us puc dir, perquè tant d'un tema com de l'altre, del qual parlaré, per una banda està tot dit i per l'altra se'n pot parlar no una hora, sinó dies sencers o fer-ne un curs sencer. Sobre el tema del cançoner, he fet dos cursos sencers, dos anys a la Universitat de Barcelona, i podria fer-ne molts altres. Però bé, en tot cas, en aquests moments el que hem de parlar és de l'editorial que fa un munt d'anys que tirem endavant, però que d'altra banda té un començament i té tota una sèrie de característiques. Per part meva, quan vaig començar no partia de zero. Jo precisament em vaig iniciar una mica en el món dels llibres a l'Institut a través del que aleshores era el seu secretari general, en Ramon Armoni Serra, que em va ensenyar com es feia un article, com es feien ressenyes, com es presentaven les coses, com s'havia de mirar de dir el que calia dir, però dient-ho d'una manera educada i delicada, etc. I d'altra banda, vaig tenir dos mestres més que també eren de l'Institut. Per una banda, el senyor Josep Maria de Casacoberta, que era de la secció filològica, que també em va confiar en l'edició de tot un material que tenia de Maria Aguiló, que gràcies a això em vaig posar també en un tema que no he acabat mai, que és la figura i l'obra ingent de Maria Aguiló. I la tercera persona era Joaquim Molas, del qual vaig ser deixeble a l'Institut i que després tota la vida van continuar una amistat que no es va trencar mai i que em va ensenyar al costat de Max Kanner, que no era de l'Institut però que hi teníem molt contacte i que va ser el primer conseller de Cultura de la Generalitat. Doncs tots dos tenien un atràs especial per publicar llibres i sobretot per fer-ne d'uns retalls d'articles. En construïen un índex i et deien això és massa circumstancial, això altre convindria ampliar-ho, això altre no sé. I són coses que les vas aprenent i que després et serveixen perquè puguis ensenyar dintre de les possibilitats moltes altres persones, com al llarg dels anys ha passat per Montserrat i han vingut centenars d'autors o centenars d'investigadors o d'estudiosos que en tant que he pogut els he anat ajudant i és una feina que n'estic molt content, encara que no dona resultats especials, però dona satisfaccions en el sentit que moltes persones que d'una manera o d'una altra han passat per la nostra editorial o pel nostre monestir
després han fet coses molt positives i han servit de professors i de mestres amb altres persones. Aleshores, una de les coses que vaig aprendre a la nostra editorial quan m'hi vaig posar, de fet, m'hi vaig posar pràcticament de seguida que vaig entrar a Montserrat, és a dir, quan tenia exactament 21 anys. Llavors acabava de sortir el Nou Testament, que després va tenir quatre volums més de continuació per fer tota la Bíblia, que després també van fer un volum a la Bíblia sencera, i el primer volum, que era el Nou Testament, jo encara no era a Montserrat, encara no hi vaig intervenir gens, però a partir del segon volum sí que em va tocar una feina, per una banda molt bonica i per l'altra molt ingrata, que era fer una revisió general de tots els volums, mirar de completar títols, notes, coses que els autors no sempre són massa exactes, sobretot perquè hi hagi una unitat de conjunt, etc. I això mateix em va tocar quan es va fer la Bíblia sencera en un volum, i també aquells mateixos anys vam fer el missal català, és a dir, la traducció del missal llatí al català, que coincidia amb els inicis del Concili Vaticà II i que va ser, això sempre ho he dit i continuo pensant-ho, un moment molt important pel català, perquè llavors era una època diferent de la d'ara. Ara sí hi ha una visió diferent del món, però en aquells moments les esglésies s'omplien els diumenges i, per tant, a partir d'un diumenge determinat, milers de persones o milions de persones se'n van adonar que hi havia una llengua diferent, que no era el castellà. I això va ser possible perquè des de diversos llocs, jo sempre dic que a Montserrat hem fet moltes coses, però ni totes ni millors que els altres, però en tot cas hi hem intervingut. I en el cas de les traduccions del missal i de totes les traduccions següents de la Bíblia, arribant fins i tot a la Bíblia interconfessional, que la van fer conjuntament amb les Societats Bíbliques Unides de Londres i amb els protestants de Catalunya, doncs en tot això, poc o molt, més aviat molt que poc, hi vaig poder intervenir. I tot això va durar molts anys. Doncs aleshores, després d'això, va venir un altre esdeveniment que també em va ensenyar a treballar a la pràctica, que va ser el segon congrés litúrgic que es va fer l'any 1965, que era el primer havia estat l'any 1915, i aleshores d'aquest congrés se'n van publicar les actes en quatre volums, que aquestes actes pràcticament em van tocar a mi de posar-les en solfa. I va ser quan vaig aprendre que una bona part dels autors envien els articles a mig fer, que s'han d'arreglar de cap a peus, que s'han de corregir una mica o molt. Tot això s'aprèn en la pràctica. I ja, quan més endavant el pare Bacassià em va demanar que fes un esbós de què podria ser una represa de l'activitat editorial que havia estat
després en parlaré, havia estat molt profunda durant moltes èpoques i cap als anys 60 es va parar a causa d'una crisi econòmica que llavors va fer que la Bíblia i el Missal sortissin a l'editorial Casal i Vall d'Andorra, no pas directament des de Montserrat, tot i que nosaltres vam fer tota la feina. I quan el pare Cassià em va demanar que li fes un informe, doncs ja tenia tot un bagatge que em va permetre de fer-li tota una sèrie de suggeriments. Dins d'aquest bagatge hi entrava també que havia portat ja des de feia anys una revista, Estudia Monàstica, havia col·laborat molt a la revista que encara surt, aquesta també surt, la Qüestions de Vida Cristiana, i això m'havia dut a treballar directament a la impremta. Per tant, sabia en aquells moments com funcionava, que no té res a veure amb com funcionen les impremtes d'ara. Evidentment, ens hem de reciclar constantment i a partir de l'entrada de la informàtica és allò que cada dia hi ha coses diferents i has d'anar, si no vols perdre el tren, t'has d'anar posant al dia. Doncs us deia que vaig adonar-me'n d'una cosa, que és que la feina que fèiem a Montserrat i la que em va tocar a mi a començar l'any 1961 i que encara no s'ha acabat, doncs no era una feina que comencés, sinó que Montserrat havia estat un editorial que podrien dir avant la lettre. Quan encara no hi havia editorials, nosaltres ja ho érem. I amb aquest aspecte, això que deia el Ramon fa un moment, és cert, la impremta el que va fer va ser continuar d'una manera diferent, així com ara es fan les coses amb ordinadors, en aquell moment es feia en lletres d'una manera especial i més endavant amb altres tipus de lletres i en allò que en deien linotips i monotips, i bé, tot ha anat evolucionant molt. Doncs des dels manuscrits es va passar a la lletra impresa, és a dir, la Galàxia Gutenberg va començar al segle XV quan Gutenberg va descobrir un sistema per imprimir. Aleshores, des de Montserrat, en certa manera podríem dir que som la impremta més antiga d'Europa, o l'editorial més antiga d'Europa, perquè com a impremta n'hi ha molts altres llocs que van sortir llibres un dia. En va sortir un, en van sortir dos, però no van tenir continuïtat. Per tenir continuïtat calia que fos una institució, i aquestes institucions, que jo sàpiga, només n'hi ha tres, que són Oxford, Cambridge i nosaltres. Aleshores, he perdut els... És això. Per entendre això, s'ha de pensar que ja el 1488 hi havia encarregats des de Montserrat impresos per la confraria, que en aquell moment cada vegada tenia més empenta a partir dels segles XIV-XV, i penseu que aquests fulls que es feien d'inscripció dels confrares fins aleshores s'havien de fer en pergamí, que era molt car
i molt, molt llarg, molt complicat. En canvi, amb la impremta també era molt cara, però estalviaven molt temps i en el fons estalviaven diners. I per això, ja des de final del segle XV, i això va durar, o ha durat fins ara, de maneres molt diferents, però des de Montserrat han sortit llibres i més llibres. El 1493 ja hi havia bíblies, hi havia estampes d'aquestes o butlles en circulació, i l'abat Jiménez de Cisneros va fer publicar el llibre que en deien De ordinazione anime, de l'abat Isaac de Nínive, el 1407, la traducció castellana, i el 1498, les Ore Secundum Ordinem Sancti Benedicti, un llibre litúrgic. I més endavant es va decidir a instal·lar una impremta a Montserrat mateix, en la qual van treballar activament des del 1499 fins al 1524, sota la direcció dels impressors alemanys Johannes Rosenbach i Johannes Luschner. D'aleshores ençà, l'activitat editorial montserratina, amb encàrrecs fets a impremtes de Barcelona, de Manresa i d'altres indrets, no va cessar fins a la desamortització del 1835, que representà una interrupció de la vida monàstica a Montserrat, però va tornar a reprendre el 1844 i reprenguent nova empenta durant els apadiats del pare Miquel Muntades i del pare Josep Deàs, els dos primers abats de la restauració del segle XIX. Aleshores, com sempre, el que es feia es nodria d'estampes, d'opuscles i de llibres destinats fonamentalment als pelegrins que visitaven el santuari i els devots de la Mare de Déu de Montserrat, escampats arreu del món. Hi havia seccions o petites cases que depenien de Montserrat, Europa i Amèrica. No hi mancaren, però, obres de més volada i d'una temàtica més àmplia, fruit de l'activitat intel·lectual dels membres de la casa. I en temps de l'abat Deàs hi va sorgir la primera publicació periòdica, la Revista Montserratina, un títol que suposo que expressament el van posar ambigu perquè incluïa articles en català i en castellà, que va començar a sortir el 1907 i va ser l'inici de tota una sèrie de revistes que han anat continuant després, la més significativa de les quals, ja en parlaré d'una manera més especial, va ser Serra d'Or. Durant el segle XX, l'abat Antoni Maria Mercet va estimular la creació d'una editorial en el sentit modern de la paraula. Fins aleshores, com us deia, només podia haver-hi editorials que fossin
al darrere d'una institució, com era el cas d'aquestes dues universitats que us he esmentat, Oxford i Cambridge, que van sortir més o menys al mateix temps que nosaltres, i Montserrat perquè era un centre de cultura, un centre d'espiritualitat, i en el qual es van publicar obres religioses, concordances de la Bíblia, d'una complicació enorme, obres d'escriptors de la casa, a vegades de temes més diguem-ne literaris, però fonamentalment les primeres etapes, fins i tot fins a l'etapa de la Ben Marcet, d'una manera global es tractava de literatura religiosa. En temps de la Ben Marcet hi va haver alguna cosa, per exemple, una guia de la muntanya de Montserrat, que això també va ser l'inici d'un altre tema que nosaltres hem continuat, que això també ja ho vaig trobar, que s'havia anat fent, que era guies en diversos idiomes, que hem arribat fins al xinès i al rus, i guies pels catalans que volien conèixer la muntanya, que això també ha canviat amb el temps. Ara, aquesta mena de guies de la muntanya, etc., es posa per internet perquè els excursionistes anant llibres a la butxaca no, ja ha desaparegut una mica del mapa això. Però bé, en tot cas, des del segle XV fins al segle XXI, Montserrat ha estat pràcticament sense interrupció una institució, i més endavant una editorial en tots els ets i uts, que ha promogut l'aparició de molts milers d'estampes, de butlles, de gravats, d'opuscles, de llibres i de revistes de totes menes, en bona part destinats als pelegrins i als visitants del monestir, o fruit de l'activitat intel·lectual dels monjos mateixos. Això explica que es tracti de publicacions en diverses llengües i que abasten un ventall molt extens: espiritualitat, litúrgia, Bíblia, teologia, història, música, geografia i viatges, literatura, farmàcia, botànica. Habitualment, els erudits consideren que la primera editorial en exercici del món és la Universitat de Cambridge, que, segons la seva pàgina web, va començar a actuar el 1584, bé que en realitat ja hi trobem les primeres edicions d'una manera escadussera el 1521 i el 1522. Tradicionalment, Cambridge s'esbatussa per aquesta qüestió amb una altra universitat, Oxford, que també, segons la seva pàgina web i segons la informació de l'Enciclopèdia Britànica, va començar d'una manera escadussera el 1478, però que trigà més d'un segle a oficialitzar-se i esdevenir un centre editorial de primer ordre. És fàcil d'entendre que tant en el cas de les famoses universitats britàniques com en el cas del més modest santuari de Montserrat, la raó de l'existència d'una editorial, Avant la Lettre, és deguda al fet que es tracta d'institucions que sobrepassen els segles i que tenen unes necessitats determinades.
En el cas de Montserrat, és evident que al segle XV, com al segle XXI, hi ha uns monjos que escriuen i que consumeixen llibres i uns pelegrins o visitants que necessiten un determinat tipus d'obres, estampes, llibres de devoció, opuscles històrics, guies de la muntanya o del santuari, etc. D'altra banda, Montserrat ha estat sempre, a la mesura de les seves possibilitats, un centre cultural d'on han sortit llibres de moltes menes i, a partir del segle XIX, un bon nombre de revistes adreçades a públics diversos. Com us deia, entre el segle XV i el segle XIX van aparèixer tota una sèrie de coses, algunes de les quals van tenir una difusió extraordinària. Per exemple, un llibre d'història de Montserrat que va fer l'abat Pedro de Burgos, del qual es va fer moltíssimes edicions i que es va traduir en diverses llengües i que cada una de les edicions molt sovint és refosa i augmentada. Això és un exemple molt clar que aquests llibres es feien per l'ús dels visitants de la casa, que els compraven i els llegien i els feien servir i que, a més, s'anaven posant constantment, s'hi afegien, perquè es diu, també parla dels miracles de la Mare de Déu o dels suposats miracles de la Mare de Déu, que els n'anaven afegint segons les edicions i també segons es fes en un país o en un altre, ho allargaven o ho escurçaven. Eren uns llibres que estaven constantment en marxa. I això va passar també una mica amb un altre llibre que és típic de Montserrat del segle de l'any 1500 en concret, l'Ejercitatorio de la vida espiritual de l'abat Cisneros, que és l'inici del que en deien la Devotio Moderna, que venia dels Països Baixos fonamentalment i que va ser difosa en bona part a través de Montserrat i que d'alguna manera va tenir també influència sobre Sant Ignasi de Loyola per la composició dels seus exercicis espirituals. Això és un tema sempre que ha estat molt discutit sobretot pels jesuïtes i per alguns benedictins, que a l'hora de la veritat no té cap importància especial. La qüestió és que és cert que Sant Ignasi va passar una temporada llarga o diverses temporades llargues a Montserrat i que poc o molt es va abeurar d'unes doctrines que va sentir en aquell moment. I aleshores, en canvi, però, ho va escriure a la seva manera i no va copiar absolutament res, no, ni poc ni molt. Es pot dir que era un plagiari, evidentment. Doncs aleshores, tot això són els preliminars, que duren entre el segle XV més o menys els anys 60, 60-70. Quan jo vaig començar era l'any 71, i aleshores els llibres catalans tenien moltíssims problemes. Un dels problemes més greus era la censura.
la censura ens impedia de fer el que hauríem volgut fer. I això no era només un problema de la nostra editorial, sinó de totes les editorials catalanes. I ara, a vegades, quan algú mira els arxius que es troben al Cala de Henares i repassa la paperassa oficial, diu que a partir d'un cert moment la censura va afluixar molt i que segons la llei Fraga i coses d'aquell moment els llibres es podien presentar a consulta voluntària o podien no presentar-s'hi i simplement donar-los un cop estaven impresos. En realitat, això és una mentida que ve perquè els interessats del règim ho van crear d'aquesta manera. Ni l'editorial Estela, ni Edicions 62, ni l'editorial Nova Terra, ni nosaltres, ni moltes altres editorials en català, no vam poder mai fer aquest sistema de presentar els llibres per les bones, sinó que ja puc explicar el nostre cas en concret. Hi va haver un moment que ens van dir si no presenteu els llibres a consulta voluntària, que vol dir censura prèvia, no us els deixem sortir. I això ho vam fer en tothom. I en algun cas, alguna editorial fins i tot va haver de tancar, perquè per culpa d'algun llibre, tot i que els havien donat el permís teòric, però després, a l'hora de la veritat, van fer marxa enrere i no van continuar ni permetent que presentessin llibres. En el nostre cas, hi havia dues coses. Una, que era Serra d'Or, que era una revista, que a partir de l'any 61, aproximadament, coincidint amb les declaracions de l'abat Escarré a Lamont, des de censura van dir que s'havia de suprimir, que no tenien permís, i aleshores va caldre unes gestions llarguíssimes que finalment van aconseguir que pogués tirar endavant amb un director que era un monjo, encara que no, en aquell moment no era periodista, i que, però amb l'obligació de passar per consulta, és a dir, per censura prèvia, que de fet la censura va intervenir moltes vegades, va posar molts inconvenients que no van impedir, d'altra banda, que quan sortien els articles no es fessin expedients per considerar que no eren prou adequades algunes de les coses que s'hi deien, i Serra d'Or va acumular tota una sèrie de multes. És a dir, que la censura tampoc no servia per salvar-te de gaire res. Però en aquell moment ens van donar el que en deien el número editorial de revistes, però en canvi no ens van voler donar el número editorial d'editorials que ens hauria permès de tirar endavant i, si volguéssim, de no passar per censura voluntària o per consulta voluntària. I, per tant, ens obligava a passar per censura prèvia. Això va durar, es va haver de fer tota una sèrie. Jo encara, en temps meu, ja ho vaig trobar del meu antecessor que havia començat a fer-ho, gestions i més gestions, que t'acabaven dient que sí que ho resoldrien, que me'n recordo un director general que em van dir que li telefonés i que
que arreglaria les coses i després d'haver-me escoltat, jo li va, em va dir que mirarien de solucionar-ho i jo, amb l'ímpetu juvenil que es té quan un té 29 anys, li vaig dir, bueno, miri, que fa molts anys que ens diuen això, i en el fons no m'ho creia. I em va dir, no, los tiempos cambian, padre, però els tiempos no van canviar i vam haver d'esperar que es morés el Franco i vam haver d'esperar que el govern Arias plegués i fins que va venir el Suárez, el darrer ministre de premsa, d'informació de l'Àries, va signar tot un munt de coses. Entre aquest munt de coses que hi havia, em va arribar la notícia per telèfon que havien signat una cosa de Montserrat, que teníeu algun, dic, esclar, teníem el número de registre editorial. Doncs sí, això ens va arribar, però a partir d'aquell moment encara estàvem obligats no a passar per consulta voluntària, que això nosaltres no vam voler passar-hi mai, i en concret teníem algun cas que ens havien prohibit de publicar un llibre sencer, una tesi doctoral sobre la Unió Democràtica de Catalunya del pare Hilari Raguer, que en realitat era el primer estudi que es va fer sobre la República i la Guerra Civil, explicant les veritats que deien els llibres estrangers i que aquí no es podien dir. Doncs aquest llibre ens el van retornar dient que era impublicable. I en aquells moments, ja era, penso que l'any 75, i al cap de poc temps hi va haver eleccions, es van poder presentar tots els partits i jo vaig tirar pel dret, vaig imprimir-lo i vaig enviar-lo amb una carta que deia, en el seu moment vostès ens van dir que no es podia publicar, però les coses han canviat i en aquests moments els partits polítics estan a l'ordre del dia i per tant publiquem aquest llibre. I tenim l'informe que vam fer a censura que deia que no trobarien cap jutge que el segrestés i per tant que era millor no parlar-ne. I vam passar la maroma, allò que deien el silenci administratiu. Però encara hi ha més, que els llibres infantils, que és una de les coses que hem fet durant i que continuem fent, tenien un règim especial i durant anys, durant el temps dels Suárez, encara era obligatori no presentar-los a censura, a consulta prèvia, sinó a dipositar-los en el moment que sortien i llavors et podien dir que sí o que no. Rebies un paper dient que l'autoritzaven. Jo em penso que tots, d'altra banda, eren llibres innocents que no parlaven de política ni parlaven de coses que no se'n pogués parlar. Però, en tot cas, la llei continuava. I encara me'n recordo que va venir un senyor que treballava a l'administració a Madrid, no sabem bé qui era ni què feia, però era una mena d'espia del Suárez. I venia de tant en tant a Montserrat, es quedava a dinar un dia, feia cafè amb el pare Abat Cassià i amb alguns monjos, i aleshores, un dels dies que va venir, ja no em vaig aguantar. Li vaig dir, vosaltres continueu tenint totes les estructures de poder que hi havia antes del Franco, perquè no heu canviat cap llei. I aleshores li vaig posar aquest exemple. I em va dir, oi, ja ho miraré, no ho sabia. Em va dir que em diria alguna cosa i encara ara espero que em digui res. Però bé, en tot cas, això va durar uns quants anys i després es va acabar i el tema de la censura va deixar de ser problema. Teníem una altra censura, que era la censura eclesiàstica,
que aquesta jo vaig tirar pel dret i vaig deixar de demanar-la com segons el dret canònic d'aquell moment s'havia de fer, però segons el dret canònic següent ja es podia fer o no es podia fer. I aleshores, en cas de dubte, no cal fer res i vam tirar endavant sense més problemes, tot i que de tant en tant rebíem la visita d'algun bisbe que deia oi, que heu publicat algun llibre que no és massa ortodox i no sé què. I jo encara me'n recordo en el doctor Panigol un dia que li vaig dir però hem posat un pròleg que posa les coses al seu lloc i em diu que s'han de llegir els pròlegs. Bueno, doncs així funcionem, així funcionàvem. Doncs aleshores, a partir de l'any 71, la meva idea era de fer el mateix que feien les altres editorials, no es podíem inventar res de nou. Van tirar endavant una col·lecció semblant als llibres a l'abast que feien Edicions 62, que volia ser una rèplica catalana de la col·lecció Casseig que feien a França. I aquesta, jo pensava que tant aquesta col·lecció com una altra similar a la que també feien Edicions 62, Estudis de Documents, que nosaltres en dèiem i en diem Biblioteca Abat Oliva, que no arribaríem mai a tenir la quantitat de llibres que tenien els altres. Però fa anys que aquestes dues col·leccions d'Edicions 62 no existeixen i nosaltres hem arribat, de la Biblioteca Serrador, hem arribat al número 500 i de la Biblioteca Abat Oliva hem arribat al número 300. I encara continuen i tiren endavant amb empentes i rodolons, però tiren endavant. I al costat d'aquestes vam fer altres col·leccions, algunes en col·laboració amb altres institucions, que això sempre és una cosa molt positiva, a la Universitat de València, en la Diputació de Girona, en la Generalitat, quan hi havia el Max Kanner, va tenir molt interès en els llibres. El Max un dia em va dir de consellers millors que jo n'hi haurà molts, però que els interessin tant els llibres erudits no n'hi haurà cap altre. I ha tingut tota la raó del món. Doncs suposo que la consellera actual sí que hi tindrà l'interès. Doncs, en tot cas, totes aquestes coses, més els llibres infantils, etcètera, etcètera, que venien a ser a vegades entre 80 i 120 llibres anuals, això si ho multipliqueu des de l'any 1961 fa una quantitat bastant respectable, encara que quan sí penso jo considero que hauríem hagut de fer més i millor, perquè cada vegada que veig un llibre em poso les mans al cap, perquè sempre hi veig les faltes quan ja ha sortit. Però també sempre dic que els llibres sense faltes no estan inventats. Però bé, al costat d'això vam continuar les revistes que estàvem fent, d'aquesta d'història monàstica que us he dit abans, que jo em vaig ser director durant molt temps i que en certa manera amb alguns aspectes encara continuo, que es diu Estudia Monàstica, que és internacional en tota mena de llengües, qüestions de vida cristiana, documents d'església, etc. Però la més, i amb la Universitat de València van fer Cap Lletra, i amb l'Associació de Llengua i Literatura Catalanes van fer els Estudis de Llengua i Literatura Catalanes, i encara, i la que esmentava abans el Ramon, l'Infantil 13 Vents, que el vam haver de tancar
perquè hi perdíem moltíssims diners i els subscriptors, en lloc de pujar, anaven baixant i llavors no, no va quedar més remei que prendre algunes decisions importants. Però la revista més significativa de Montserrat i que voldria, encara que no, ja no tenim gaire temps, però voldria parlar-ne una mica, és el Serra d'Or, que Serra d'Or és la revista més antiga que surt en català a la península. I les altres no ho sé, de l'exili no sé si n'hi ha hagut alguna que ha continuat, diria que no, però no n'estic segur. Aleshores, Serra d'Or va ser una revista que amb el nom de Serra d'Or va començar l'any 1955, tot i que ja tenia alguns antecedents a partir de l'any 49, una cosa així. Jo estic segur que, en bona part, tant aquesta revista com altres coses de Montserrat tenien relació amb les festes de l'entronització que es van fer l'any 1947, que va ser la primera vegada que el català va poder ser utilitzat com a llengua oficial o com a llengua d'ús a tot arreu, amb un permís que havia donat el governador civil de Barcelona, però que es va estendre a tota la resta del Principat, a les Illes Balears i al País Valencià sense gaires problemes. I aleshores, al costat d'aquesta revista de l'any 55, en va sortir una altra, que és aquesta del 55, que inicialment la feien els treballadors de Montserrat, el cor montserratí, que en deien. I en va sortir una altra que es deia Germinàbit, que Germinàbit és el nom d'una missa de la Mare de Déu que es diu, en la pronúncia que fem servir a Montserrat, Germinàbit. I aquest és l'introit de la missa de la Mare de Déu. Aleshores, aquesta de Germinàbit va començar l'any 1949, feta pels antics escolars de Montserrat. I després, el 1957, el Josep Benet va aconseguir que dos joves, que eren en Ramon Bastardes i en Max Scanner, se'n fessin una mica responsables i va anar millorant, com també va anar millorant Serra d'Or. Serra d'Or s'hi va posar un consell de diverses persones, entre els quals hi havia el Maurici Serraïma i el Joan Triadú, que van fer que tota una sèrie de números tenien com a director, com a conciliari, el pare Jordi Pinell, i eren dues revistes que s'assemblaven molt, i s'assemblaven tant que va arribar al final del 59, per aquella crisi econòmica de la qual parlava abans, des de Montserrat es va decidir que es faria una única revista. Aleshores, el nom va continuar sent Serra d'Or, però hi va entrar tot l'equip de Germinàbit sense trencar amb l'equip de Serra d'Or. Per al Triadú, el Serraïma, per exemple, es van incorporar a la segona època de Serra d'Or, que comença al final del 59. Aleshores, aquesta revista va tenir com a conciliari, que en deien, no el pare Miquel d'Estrader, que era el conciliari de Germinàbit, sinó el de Serra d'Or, que era el pare Jordi Pinell.
que l'abat Escarrer li tenia més confiança, no sé ben bé per quines raons. Aleshores, al cap de pocs anys, crec que per un problema, que es va publicar a Serra d'Or un article del Palau Fabra que parlava de Picasso, i llavors hi va haver denúncies des de Barcelona, i l'abat de Montserrat va rebre una carta que deia que hi havia una revista que es deia Serra d'Or que havia publicat un article pornogràfic que l'havia escrit el noto pornografo catalano Palau Fabra. Bé, la qüestió és que em sembla que a causa d'això el pare Pinell el van enviar a Roma una temporada i el va substituir el pare Mauro Boix, que ja va quedar-s'hi fins que vaig començar jo, que va ser el 1991. Aleshores, durant tot aquest temps, Serra d'Or ha estat i és una revista que volia ser el que en aquell moment en dèiem una plataforma cultural, és a dir, un lloc on tothom pogués escriure, pensés el que pensés. De fet, mai de la vida no s'ha demanat a ningú el carnet i, en principi, no hi ha hagut censura sobre els articles i cadascú ha pogut dir el que ha volgut, el que li ha semblat, dintre d'uns límits que ja es van establir que hi havia d'haver de catalanitat i de respecte mutu. Encara que no ha estat mai una revista religiosa, com alguns a vegades diuen, però tampoc no ha estat una revista antireligiosa. Si a ningú no se li acudia tampoc de fer un article d'aquesta mena. I aleshores aquesta línia es va mantenir durant tots els anys de la dictadura de Franco, i al cap d'un any o dos després de la mort del Franco, pràcticament el Consell de Redacció de Serra d'Or, que hi havia tots els polítics del moment, va desaparèixer perquè cadascú es va dedicar a les seves coses, una mica com li ha passat a la consellera, que tens uns treballs i els has de deixar perquè fas altres coses. I per això ens vam quedar, el pare Mauro es va quedar sense consell. Hi havia només l'Albert Manent i el Xavier Fàbregas, que aquests van continuar. I després va ser aleshores quan vam augmentar una mica el consell, va ser quan em van demanar que jo hi entrés, i hi va entrar el Josep Maria Castellet, i després, de tant en tant, també venien el Joaquim Moles i l'Ernest Lluc, quan podia, i alguns altres. I aleshores, tant durant aquest temps com després de la mort de Franco, bueno, tant, això ja és després de la mort de Franco com a partir de l'època que em va tocar a mi d'encarregar-me'n, hem intentat sempre de fer el mateix, de fer una revista oberta a tothom, mirant que de fer una que sigui una aportació tan important com sigui possible, però alhora que es pugui llegir, que no sigui tampoc massa erudita i massa avorrida. I hem tingut una gran sort, que és que hem tingut sempre uns col·laboradors que pràcticament mai ningú no diu que no quan se li demanen col·laboracions, i sempre tothom ha estat molt amable a l'hora de passar les informacions que convé, etc etc. I aleshores, doncs, més o menys podríem continuar parlant de mil altres coses, o si us convé, o si
Teniu ganes de parlar d'algun tema concret? Ara tenim més o menys un quart per comentar coses. Moltes gràcies per aquesta lliçó, que ha estat més una història interna que no pas una història externa de l'editorial, en la qual ens ha fet, diguem-ne, a banda de confessions personals, diguem-ne, aquesta història menuda que hi ha darrere de tants llibres, no? I aquestes dificultats que veu tenir amb la censura i sobretot això que tenia sentit de parlar moltes vegades del número de registre editorial, que no us el volien donar de cap de les maneres i que us impedia doncs, d'editar llibres de... així. En fi, ell us convida a que li feu preguntes. Doncs, qui vol començar? Carai. Quin silenci. Mira, Josep Morant. Casal i Vall. Casal i Vall. Bé, doncs, va... Quan, ja no hi era aleshores, però quan hi va haver aquesta crisi que us he dit, que van paralitzar pràcticament l'editorial, un moment que a Montserrat hi havia moltes dificultats econòmiques, el que s'encarregava en aquell moment dels temes econòmics va creure que això dels llibres no valia la pena i va fer un gran error, que va ser donar el Nou Testament amb un altre editorial, perquè els de Casal i Vall hi van fer un gran negoci amb el Nou Testament. Però bueno, això són coses d'aquelles que es fa el que es pot. En tot cas, pel que m'explicaven, perquè jo no hi era encara, van recórrer diversos editorials del país, van mirar si la Selecta els interessava, van mirar no sé quantes editorials més, i els únics que ho van acceptar van ser els de Casal i Vall, que tenien una impremta pròpia a Andorra i que tenien moltes facilitats per aconseguir paper francès i que els sortia més bé de preu que no pas altres coses. De fet, mentre va durar aquesta impremta, treballava per l'editorial Bracara, per exemple, van fer molts llibres i era per aquest motiu, que tenien la possibilitat de fer uns preus diferents i per això també van acceptar de fer la Bíblia, perquè podien fer-ho, i després van tenir la sort que es va vendre molt bé, en van fer un munt d'edicions i a més no deixaven que nosaltres pel nostre compte en féssim d'altres. Eren molt gelosos amb això i van posar una clàusula que deien que s'havia de vendre, si ho fèiem nosaltres, s'havia de vendre a preu de cost. És que el preu de cost per ells volia dir sense comptar el descompte dels distribuïdors, cosa que volia dir que pràcticament impedia que es pogués fer una edició al Nou Testament. Així i tot, al cap de poc temps de començar jo, vaig aconseguir de fer una edició, que no sé si era de 80.000 exemplars, que la van vendre, tota l'edició estava venuda abans de sortir. I nosaltres no hi vam guanyar ni una pesseta, però tampoc no n'hi vam perdre cap. I en canvi, el Nou Testament va córrer per tot arreu i hi va haver una sèrie de col·legis, sobretot, que en van comprar grans quantitats, i els d'Andorra van quedar molt parats perquè es pensaven que ningú ho podria fer. Però bé, en tot cas, els hem d'estar agraïts per la col·laboració i per l'ajuda que ens van donar en el seu moment.
Bona tarda. Amb totes les revolucions tecnològiques actuals, quin futur hi veu a l'editorial de l'Abadia de Montserrat? Bueno, de moment, nosaltres continuem fent les coses en paper i ja sabem que pot ser que un moment o un altre s'hagi de canviar. Però el que també fem és fer tiratges curts, com fan totes les editorials, i algunes de les revistes i alguns dels llibres es poden consultar a través d'internet. De fet, tots els llibres nostres a través de Google se'n pot consultar com a mínim entre el 50 i el 60%. I això és molt útil perquè jo a vegades busco coses que he escrit jo i les busco a través del Google perquè ja no me'n recordo d'on van sortir. A veure, Jaume. L'edició de discos, que fem les edicions de música, tenen alguna cosa a veure? És a dir, estan també sota la teva responsabilitat o és un altre camp aquest? Els discos que en diem el DAM, Discos Abadia Montserrat, sempre, mai no han depès de nosaltres, tot i que alguna vegada hem fet algun llibre que hi ha un disc o que hi ha un CD, que aleshores, evidentment, ens posem d'acord i ho fem nosaltres perquè són coses de l'escolania o així. Però hi ha hagut moltes vegades que els discos els encarregaven editorials estrangeres i després es venien a Montserrat, es comercialitzaven per un cantó o per un altre. En aquests moments es fan directament des de Montserrat, però se n'ocupa un altre, jo no me n'he ocupat mai. Si algú vol el catàleg, aquí en tinc un, que és l'últim que ha sortit. Una qüestió. Quan veu deixar de tenir impremta? Perquè durant molts anys veu estar lligats i teníeu la impremta allà dalt, en el monestir. Jo l'any exacte no me'n recordo, el tinc a la història de Montserrat, el vaig posar, però no me'n recordo exactament. Teníem una impremta que la va posar la Van Mercet, que la Van Mercet va començar cap al 1915, i al cap de molt poc temps va fer una impremta que publicava d'una manera extraordinària el director i el pare Anselm Albareda, que més endavant va ser prefecte de la Biblioteca Vaticana i més endavant va ser cardenal, que tenia molt de gust pels llibres. I van fer tot un munt d'edicions precioses, que algunes són en paper de fil o que hi ha dues edicions diferents, una més senzilla i una altra més, diguem-ne, de bibliòfil. I quan es va començar la Bíblia de Montserrat, encara es treballava lletra per lletra, encara no s'havien inventat ni les linos, ni la linotip, ni la monotip, i treballar lletra per lletra és una feina de xinos. Però això, el treball de benedictins es feia d'aquesta manera. I aleshores va arribar un moment que vam estar pensant de... La impremta treballava fonamentalment per nosaltres i vam estar pensant si valia la pena de posar-se al dia tecnològicament o si era millor treballar amb impremtes de Barcelona, que d'altra banda ja ho estàvem fent quan calia. I després de mirar-nos-ho molt vam arribar a la conclusió que en aquells moments era molt car. De fet, els de Poblet havien intentat de fer el mateix que nosaltres i semblava que ja estaven decidits a fer el canvi i a última hora van fer marxa enrere. I va ser una cosa molt positiva perquè uns impressors, uns linotipistes que ara ja no existeixen, que en aquell moment van comprar aquestes màquines que ens oferien a nosaltres, al cap d'uns anys em van explicar que ells ho havien comprat i que al cap de pocs mesos va sortir un altre model més posat al dia,
que llavors els feia tant la competència que van perdre bous i esquelles. I nosaltres, afortunadament, ja vam decidir de treballar amb proveïdors de fora. Però era, no sé, cap a final de l'any 90, una cosa així era. Per complir amb l'horari, tenim temps per una pregunta més. Doctor Morant, una altra vegada. Els de Gran Mar de Montserrat, sí, els fèiem des de casa i també s'havia de canviar tot el sistema, era una cosa molt complicada i llavors es van posar d'acord amb una casa que fan licors i ens fan aromes i nosaltres només les venem. I alguna vegada n'hi ha que em veuen, ja no em veig. Bé, donem la benvinguda a les persones que s'hagin incorporat ara en aquesta sessió, el ben retrobats a tots els que continueu, i passem en aquesta segona lliçó que, com sabeu, es dedica a un dels molts grans temes que ha estudiat en profunditat en Josep Massot, l'obra del cançoner popular de Catalunya. Quan jo estudiava l'any 71, ja fa una mica, devia ser un d'aquests cursos que ha dit abans en Josep Massot que havia fet a la Universitat de Barcelona. Vaig tenir la sort que ens fes un curset sobre el cançoner tradicional. L'any 71 ens va deixar tots una mica amb el cor encongit perquè va dir: tot el fons de l'obra del cançoner no sabem si el recuperarem, perquè amb la Guerra Civil sembla com amb la família Massot se l'havia emportat... Perdó. Bon lapsus. Gairebé ho és. La família Patxot se l'havia emportat i, per sort, al cap de 20 anys, si no estic equivocat, el 91, la família Patxot el va cedir, tot aquest fons, a l'abadia de Montserrat. I a partir d'aquí, ara ens ho explicarà en tot detall, en Josep Massot ha fet una feina extraordinària d'ordenació de tot aquest fons, catalogació de tot aquest fons i publicació amb una gran col·lecció de les memòries i de molts altres documents d'aquest fons. Jo mateix he tingut la sort de poder aprofitar la riquesa d'aquests materials amb treballs sobre el cançoner d'Eivissa i Formentera. No sé si esteu al corrent, la casualitat ha fet que aquesta mateixa setmana, aquest divendres a les 7, es presenten els materials, els primers volums dels materials recollits a Eivissa i Formentera amb una de les missions de l'obra del cançoner, en Baltasar Samper i en Ramon Morell. I, per tant, els qui vulgueu bonament podeu focalitzar en un lloc concret com eren aquests materials, que per jo vaig quedar admirat en el moment que els vaig poder tocar directament. De totes aquestes coses, en Massot ens en parlarà i segur que ho... El tercer? No encara. No, perdoneu, em pregunto... Està inquiet per saber com seguirà la sèrie. És una mica una història també novel·lesca. Han sortit els dos primers volums dels materials recollits a Eivissa, que són els que presentarem divendres. En tenim dos més, el del municipi d'Eivissa i de l'illa de Formentera, que estan acabats, pendents de publicar, i els altres dos, que amb na Cati Maricerra, que ens acompanya aquí, que és una de les col·laboradores, i jo mateix, els tenim en curs d'elaboració. O sigui que abans de molt et tornarem a donar feina perquè ens hi donis una revisió. Josep, endavant i explica'ns això de l'obra del cançoner. Molt bé. Doncs, sí, abans us deia que del tema de publicacions en podíem parlar una setmana, d'això en podíem parlar un any o dos, i encara no acabaríem.
La meva relació amb l'obra del cançoner va començar quan estudiava a la Universitat de Barcelona, és a dir, quan encara ni era Montserrat, ni se m'acudia, ni se m'havia acudit mai que hi acabaria. El meu avi era folclorista, era músic, i treballava a Correus com a Baltasar Sant Pere, perquè els músics no es podien guanyar la vida en aquell temps i havien de fer el que podien. I el va recollir moltíssimes cançons de Mallorca. Aleshores, jo vaig començar a treballar-hi, a veure si ho podíem tirar endavant. Vaig fer-hi molta feina que va resultar en part inútil perquè ens havia de publicar una institució de València que després, a vegades això passa amb els valencians, que van canviar d'opinió, ja no tenien diners i no ho van publicar. Però bé, després, per una altra banda, la part més important sí que la vaig publicar al Cançoner Popular de Mallorca. Però doncs, aleshores, quan treballava en tot això, vaig treballar també a la Biblioteca de Catalunya i vaig trobar que hi havia tres volums, o quatre, perquè eren un en dos fascicles, que es deia Materials de l'obra del Cançoner Popular de Catalunya. Aleshores, dins d'aquests materials hi havia una missió que era feta pel Baltasar Sant Pere i el Miquel Ferrà a Mallorca. I em vaig engrescar, em vaig llegir els quatre volums, evidentment, i vaig fer còpies en aquell moment a mà de les cançons que m'interessaven del Baltasar de Sant Pere, etc. Per tant, era un tema que sabia més o menys de què anava. Després vaig anar resseguint a la Revista Musical Catalana que anava explicant tot el que es feia i, per tant, sabia en teoria tot el que era l'obra del Cançoner Popular de Catalunya, que era una institució que va començar l'any 1921 i que es proposava de recollir fonamentalment cançons, però també a vegades coses més petites, venia una mica dels col·lectors que hi havia, i que això va durar fins a l'any 1939, és a dir, el 36 es va acabar oficialment, perquè això era, es feia des de l'Orfeó Català, però el que ho pagava era el senyor Rafael Patxot i Jubert, un gran mecenes que l'any 36, com moltes altres persones, va haver de fugir empaitat pels de la FAI gràcies a l'ajuda de la Generalitat. I se'n va anar primer a França, després a Suïssa, i quan es va acabar la guerra, l'any 39, li van fer un expedient de responsabilitats polítiques perquè era rojo separatista i va haver de pagar una multa immensa. Llavors va dir que mentre el Franco visqués, que ell no tornaria i que les coses que ell havia ajudat i havia treballat, que res de res. I abans, ja l'any 36, havia enviat un telegrama en l'oficina de l'obra del Cançoner, que els deia que l'obra del Cançoner se n'ha anat als llims. I, per tant, a partir d'ara, perquè li havien pres tots els diners que tenia, li van congelar tots els diners que tenia al banc. I llavors, durant uns anys, van treballar com van poder el mestre Pujol i el Sant Pere, van continuar poc o molt, i el 39 es va acabar del tot. Aleshores, a partir de l'any 39, es va fer,
com una mena de misteri sobre aquests papers, això que deia l'Isidor fa un moment, que ningú sabia ben bé on eren, què passava, si tornarien, si no tornarien. Aleshores, quan hi va haver un col·loqui de l'Associació Internacional de Llengua i Literatura Catalanes que es va fer a Andorra l'any 1979, a mi em va tocar de fer-hi una ponència sobre Marià Aguiló i la literatura popular. I parlant de Marià Aguiló, vaig dir de passada que una bona part del material d'Aguiló es trobava dins el fons de l'obra del Cançoner, que per desgràcia de tots no sabíem ben bé on era. Bé, la qüestió que llavors hi va fer un col·loqui, com mai de la vida he vist un col·loqui tan llarg, tan interessant i tan apassionant. Hi van intervenir el Pere Buigues, que havia participat com a missioner de l'obra del Cançoner, el Ramon Sugranyes de Franc, que era molt amic del Patxot, de la família Patxot, el Josep Romeu, que havia treballat molt sobre la literatura popular i que havia intentat treballar amb aquests materials i no havia pogut, l'Antoni Comas, que sabia, cadascú va explicar el que sabia, i moltes altres persones. Aleshores, hi havia també la Maria Aurelia Campmany, que estava molt furiosa contra la família Patxot i que volia fer un article en contra. Bueno, la qüestió que després, ja amb més calma, vam decidir que faríem un document, que aquest document demanava que l'obra del Cançoner que tornés a Catalunya i que fos consultable, etc. Llavors, jo era el secretari d'aquesta associació i, per tant, em va correspondre d'enviar aquest document, que aquest document l'havíem redactat el Sugranyes de Franc, el Pere Buigues i jo, i el va aprovar l'Assemblea sense cap modificació. I amb gran sorpresa meva, al cap de no gaire de temps, em va contestar una neta del Patxot, la Núria de Letra, que em deia que havia rebut aquest document, que amb algunes coses no tenia raó, però que fonamentalment hi estaven d'acord, i que el Patxot havia deixat més o menys clar què es podia fer. I em deia també que quan les circumstàncies ho permetessin, que aquest fons tornaria llevat que se'n parlés, perquè si se'n parlava hi havia el perill que es perdés irremissiblement per Catalunya. I després em deia que m'havia contestat perquè ella havia estudiat a la Sorbona, i a la Sorbona el seu mestre, René Magou, que era un gran patròleg, historiador de l'Església Antiga, li havia parlat de Montserrat. Bé, la qüestió és que després vaig saber, primer, que
era la primera carta que contestava la família Patxot sobre aquest tema, no en volien parlar. Segon, que hi havia hagut un parent seu, em sembla que era casat amb una germana seva, que era nord-americà, i des de Nord-Amèrica hi havia hagut intents perquè aquesta obra fos venuda als Estats Units. I ja vaig trobar la carta, fins i tot, que hi havia aquesta proposta. Però I suposo que era per aquest motiu que em deia que no se'n podia parlar malament, perquè si se'n parlava malament hi havia el perill que des de la família decidissin de vendre-ho als Estats Units. La qüestió que, a més, em deia que com que no feia gaire, que hi havia hagut problemes encara després de la mort del Franco, que era massa recent, però que en el seu moment les coses se solucionarien. Jo vaig fer tot el que vaig poder perquè les persones que hi havia aquell dia que volien fer coses a favor del retorn de l'obra del cançoner que callessin i que no fessin cap article. I en concret vaig convèncer la Maria Aurèlia, que em deia: jo no sóc una erudita, jo sóc una petardista. I, però la vaig convèncer perquè no fes cap article. I llavors, al cap d'uns anys, quan va publicar les seves memòries, hi havia un capitulet que deia: jo vaig assistir al col·loqui que es va fer a Andorra, volia fer un article contra la família Patxot i em van convèncer que no fes aquest article, i em sap greu de no haver-ho fet. Jo en aquell moment ja sabia que aquest material tornaria a Catalunya i que en concret vindria a Montserrat, però no ho podia dir, perquè la família Patxot és molt secretista i has de vigilar molt el que fas, el que dius i el que no dius. La qüestió que en aquell moment no li vaig dir res, però quan va tornar, quan va arribar el material, sí que li vaig fer una carta i li vaig dir: mira, Maria Aurèlia, que aquest fons de l'obra del cançoner, afortunadament, ja el tenim a Catalunya i el podem fer servir, etc. I llavors em va contestar amb una carta de secretària tractant-me de vostè i com si no em conegués, perquè pobreta, ja era un moment que ja havia perdut bastant el cap. Però em deia: en parlaré amb el Josep Maria Pujol, que sap de què va això, encara va encertar a dir-ho. I el Josep Maria, al cap de molt poc temps, va venir perquè li vaig poder ensenyar que ell acabava de publicar una reedició d'un llibre de rondalles, que en el material que ens va arribar hi havia l'original més una part de notes, i ja no va ser temps, no ho va poder fer servir, perquè ja quan jo me'n vaig adonar ja havia sortit el llibre. Però bé, això és anecdòtic. En tot cas, això són els preludis de la relació que havia tingut en l'obra del cançoner. Però mai se m'hauria acudit que arribaria un moment que aquests papers arribarien a les meves mans. En concret, el 1986, per tant, 10 anys més tard, es va posar en contacte amb Montserrat, va escriure a l'abat de Montserrat, el prior d'un monestir de Suïssa, que li deia que tenia un fons molt important, li deia que era l'obra del cançoner popular de Catalunya i que si volíem
ens la donaria Montserrat amb la condició que mai no se sabés que aquest material havia vingut d'ells. Ja sé d'on va venir i ho sé per altres conductes, per tant, es pot dir, perquè no passa res, era la cartoixa de la Valcent, que això té un significat simbòlic molt gran perquè és el lloc on va morir el cardenal i on va ser enterrat el cardenal Vidal i Barraquer, que el Patxot hi tenia una gran simpatia i va pagar-li una bona part de les despeses de la seva malaltia i va pagar el seu enterrament, etc etc. I aleshores li deia que de moment no se'n podia parlar d'aquest tema, que l'agaféssim i prou. Aleshores, l'abat de Montserrat que ho va rebre era el pare Cassià Maria Just, que el seu pare casualment havia estat missioner de l'obra de la cançonera, és a dir, havia fet una missió de recerca de cançons, dues n'havia fet, si no vaig errat. I aleshores em va cridar i em va ensenyar la carta, que jo li vaig dir, per abat, això ho hem de salvar, però d'aquesta manera no. Sabíem que hi havia hagut un plet en l'Orfeó Català, no sabíem com s'havia resolt i, per tant, la primera cosa que els demanàvem era que ens diguessin com estava el tema de propietat i que si realment ens ho donaven, que ens ho donessin, com al final van fer, ens ho van donar notarialment. I, en segon lloc, en aquests papers, almenys la gran majoria eren a Suïssa i, per tant, havien de tornar d'una manera amb els permisos corresponents, etc etc, que després la gent no digués que ho havíem robat o que ho havíem agafat. Bé, la qüestió que des de llavors hi va haver un llarguíssim intercanvi de correspondència, de relacions, d'intervencions d'algun i de l'altre, i finalment, el 1991, un net del senyor Patxot, germà d'aquesta senyora que m'havia escrit abans, la Núria, ens va venir a dir a l'abat, que ja no era l'abat Cassià, sinó l'abat Sebastià Verdolet, que ens donaria sense cap condició el fons de l'obra del cançoner. I va haver una anècdota molt curiosa, que quan va entrar al despatx del pare abat anava acompanyat d'un dels seus secretaris, que era un monjo gran, que el va deixar sol, i llavors li diu: "M'espien?" Dic: "Com pot ser que l'espien?" Diu: "Sí, aquest senyor sap el meu segon cognom, que era Patxot i que era..." No me'n recordo quin nom era el segon, més igual. La qüestió que el pare abat va cridar aquest monjo, li va dir: "Escolti, vostè de què el coneix, aquest senyor?" Diu: "Oh", diu, "jo vaig estudiar a Friburg i quan ell era petit anava sovint a casa del senyor Patxot i l'havia conegut de petit." Llavors ja va quedar tranquil i ja va veure que no era la CIA que l'espiava. Bueno, la qüestió que després, al cap de molt poc temps, ens va arribar un camió enorme que hi havia el material que venia de Suïssa, perfecte, embalat en caps, en unes caixes de fusta magnífiques i tot ben ordenat, etc.
i alhora ens va arribar tot el que hi havia amb un magatzem de Barcelona, fet un desastre total, que estava tot barrejat, i a més, per sort, ens van portar dues bosses enormes d'escombraries, que hi havia tot el que havien estripat i que ho volien llançar. I afortunadament no ho van llançar, sinó que ens ho van portar. Llavors, a partir d'aquí, em va tocar de fer-me encàrrec i de treballar-hi. Llavors, el primer que vaig haver de fer va ser mirar-ho tot i vaig anar tenint una sorpresa darrere l'altra. Perquè, per una banda, hi havia la major part de missions que s'havien encarregat, que anaven des de l'any 1922 fins a l'any 1936. Ara encara n'ha sortit una que pràcticament són dues noves que van ser fetes l'any 36 i l'any 37 per la Palmira Giacchetti, perquè és un fons que no s'acaba mai, i que des de Suïssa, amb la Núria, que ara som com si fossin de família, estem en relació constant i molt, molt, molt amigable, doncs han anat trobant coses i més coses, i ara sembla que ja la cosa ha arribat al final. En tot cas, en aquell moment, per una banda, hi havia aquestes missions que la gran majoria eren a Suïssa, i una petita part que era a Barcelona. I aleshores, a més d'aquest fons de les missions, a Suïssa hi havia tot un altre fons que era absolutament desconegut, que ningú sabia que existís, que era el fons Serra i Pagès. El Rossend Serra i Pagès era un gran col·lector de, no solament de cançons, sinó de material de tota mena relacionat amb la cultura popular, que havia tingut precisament un gran nombre de noies, deixebles, i que el van ajudar moltíssim per recollir material, etc etc. I això eren un munt de carpetes que després, amb els anys, vaig aclarir que quan es va morir el Rossend Serra van quedar com a marmessors el senyor Patxot i una altra senyora, que en un moment determinat va donar la seva part, que no era la del cançoner, perquè s'ho van repartir, ho va donar a la Casa de l'Ardiaca, que encara ja s'hi pot consultar. I tota la part més relacionada amb el cançoner i amb el llegendari és el que va venir, el que tenien a l'obra del cançoner, que després vaig descobrir que sí, que en un moment determinat s'ho havien anat mirant i havien anat, no solament havien anat fent fitxes de diverses coses, sinó que havien preparat un ideari Serra i Pagès paral·lel a una altra cosa que va sortir el material, que era l'ideari Marià Aguiló, que aquest estava complet i aquest el vaig publicar sense. En canvi, el del Serra i Pagès em va semblar que estava inferior encara, que no estava acabat, o que era... I de moment no el van publicar. Aleshores, la part de Barcelona, hi havia una muntanya de material que no solament que havien recollit directament de l'obra del cançoner, sinó sobretot donacions. La més important era el fons del Marià Aguiló, que s'ha de complementar amb el fons que tenia el senyor Casacoberta, que és a la Biblioteca de Catalunya.
I després, moltes donacions concretes de persones particulars que havien anat recollint coses, que n'hi ha de tota mena de persones, moltes molt conegudes. Amb el fons del Maria Aguiló hi ha també molts autògrafs d'autors del segle XIX, de personatges importants de la Renaixença, que li van donar també material i fins i tot, en algun cas, hi ha poemes inèdits que ell volia fer un llibre sobre coses de Nadal i va demanar poemes a tota una sèrie de gent que no, això en principi no... Bueno, el Maria Aguiló va treballar molt, però va publicar molt poc i això no ho va arribar a publicar. I després, un altre fons que hi havia molt interessant era el del Llegendari Popular, que el Llegendari Popular era un projecte que també pagava el senyor Patxot i que portava el Rossen Serra i Pagès. Jo estic convençut que va ser una compensació que el Patxot va fer en el Serra i Pagès perquè ell tenia un projecte de fer un cançoner per comarques i havia començat a treballar al Ripollès. I, en canvi, els mestres de l'Orfeó volien fer un cançoner de tipus general i va guanyar el criteri de l'Orfeó. I aleshores, la meva hipòtesi de treball és que el Patxot, per fer content el Serra i Pagès, li va donar una altra cosa, que era fer aquell llegendari del qual es van fer tres convocatòries, que la tercera es va fer que el Serra i Pagès ja era mort. Però el material que es conserva, que no és tot, però n'hi ha força, també va arribar amb tot això. I com ja us deia, així com la part de Suïssa no necessitava més que posar-ho en un prestatge, la part de Barcelona hi va haver una feinada espantosa. Primer, aquestes coses que estaven en sacs, les vaig haver de treure i mirar de casar tots els trossos. Van sortir una sèrie de cartes interessantíssimes, van sortir els inventaris de material de l'obra del cançoner de després de la guerra, que a partir d'aquí vaig poder detectar que hi faltaven coses, que algunes les vaig demanar i les van enviar, i altres les han anat enviant successivament, perquè això que dic, no s'acabava mai. Una de les coses que faltava era el refrenyer de Maria Aguiló. Aquest refrenyer és immens i no sortia per enlloc, i jo em pensava que l'havien donat amb algun altre, o que s'havien posat d'acord amb no sé qui, o que s'havia perdut. Doncs no, un dia va sortir a dins un armari que tenien els Patxot a Suïssa, i també el van enviar i el van poder incorporar a la resta de l'arxiu. I per una banda, ja dic, van sortir moltíssims documents molt interessants sobre l'obra del cançoner, sobre altres activitats de la família Patxot, i tot això va caldre, com la resta de coses que venien de Barcelona, va caldre mirar-ho detall per detall, punt per punt, i posar-ho dins carpetes que després es poguessin consultar i que servissin ja sense haver de tornar a fer més canvis. Tot això van ser uns quants anys de feina que es van acabar fent un inventari, no,
no es pot dir que sigui un catàleg que hauria tingut 20 volums, però un inventari en el qual hi surten, per una banda, el fons de Barcelona, per l'altra, el fons de Suïssa, i a dins el fons de Barcelona hi ha separat el fons de Maria Aguiló i de Suïssa hi ha separat el fons del Serrí Pagès. Aleshores, cada una d'aquestes coses va caldre mirar-la paper per paper i peça per peça, numerar-ne molts que estaven sense numerar i posar en ordre el que es podia posar, perquè hi va haver un munt de coses que allò que els havia de deixar sobre una taula i anar mirant si casava o no casava, i bueno, més o menys ho vaig poder solucionar tot, perquè amb això no hi va intervenir absolutament ningú més. Alguna vegada hi ha gent que diuen que hi va intervenir la Generalitat, però la Generalitat no hi va intervenir per res. Va intervenir més endavant en el sentit que ens van oferir tota mena d'ajuda perquè volien que aquest material fos conegut. I aleshores, amb molt de gust, vam aprofitar aquest oferiment i els vaig proposar que fessin en aquells moments microfilm més endavant ho han escanejat de tot el material que hi havia a fi que pogués ser utilitzat per tothom. I per tant, perquè fos utilitzat, calia que hi hagués aquest inventari perquè la gent sabés què hi havia i que a través dels índexs onomàstic i toponímic que hi ha que poguessin localitzar almenys les coses més importants. Pel que fa a les missions de l'obra del cançoner, les que eren de les Illes Balears, vaig fer una descripció que se sabessin tots els pobles que hi havia. Dels altres llocs, no, perquè no hauria acabat mai, però bé, és normal que a mi m'interessava i sí. I aleshores els papers de l'inventar del fons de Guiló també estan inventariats peça per peça i els del fons Serrí Pagès també estan inventariats peça per peça. Tot això, un cop fet, llavors sí que hi vaig començar a intervenir la Generalitat ajudant-nos perquè poguessin publicar en forma de llibre. I llavors em va semblar que el millor era continuar la sèrie aquesta que us deia al començament de materials a partir del que ja havia sortit. És a dir, que el volum quart el vam dividir en dos fascicles, com havia estat el primer de l'obra dels materials de l'època Patxot, i va sortir el 4-1 i el 4-2, que contenen aquest inventari. Aleshores, el volum 5 és la història del cançoner, que per una banda hi ha el dietari de l'obra del cançoner, que portava amb molta cura el Joan Puntí i Cullell, que era un capellà, que era el secretari del cançoner, que hi anava unes hores cada dia a treballar. I després, quan va començar la guerra, que ell es va haver d'amagar, perquè si no l'haurien mort, fins i tot van anar a buscar el Sant Pere, que el Sant Pere era d'Acció Catalana, i el de la FAI el volien com a mínim posar a la presó o fer-li no sé què. Això, ara estic treballant amb unes cartes del Sant Pere que explica que diverses vegades el van anar a buscar i que afortunadament no el van trobar. Llavors ell es va posar en contacte amb els músics de la CNT i llavors gràcies a això es va salvar.
i el 39 es va exiliar i se'n va anar primer a França i després a Suïssa. El Baltasar Samper era el músic que treballava més per l'obra del cançoner i per mi era el que tenia més formació des de tots els punts de vista com a músic i com a coneixedor de tot el que es feia des en aquells moments que hem de pensar les coses en el moment que es fan. Ens coneixia perfectament com treballaven els folkloristes de l'època i aleshores feia no solament unes memòries molt extenses, que a vegades no les feia ell, sinó que les feia el que l'ajudava. Aquestes missions les acostumaven a fer dues persones, a vegades es diuen que eren tres, però no van, que jo sàpiga, mai no van ser tres. Sempre van ser dos, un músic i un que en deien literat, que a vegades en sabia més i a vegades en sabia més poc, i també sortia com sortia. I alguns ho feien un de sol. Una sola persona recollia de tant en tant, feia les seves missions i era un transcriptor únic. I altres vegades alguna missió hi van col·laborar tres persones, quatre persones, però per separat. Però que alhora n'hi anessin tres, no em consta que passés mai. És igual, això no té més importància. La qüestió és que el volum 5, com us deia, hi ha per una banda el dietari que permet de conèixer exactament el que passava cada dia i explica totes les cartes que rebien i que contestaven, que això també és molt interessant de saber-ho, que seria una cosa que ara no es podria fer. Ara ens envien whatsapps i correus electrònics i per tant s'han acabat els arxius. Però bé, per una banda hi havia això, que això va ser precisament el que va donar origen al plet en l'Orfeó Català, que després de la guerra el Patxot ho va reclamar i l'Orfeó van fer l'Orni, ho van fotocopiar, ho van mecanografiar, però no ho van tornar en el Patxot. I fins més tard que li van tornar els dos volums originals que fa pocs mesos que me'ls van enviar a mi. I per tant això sí que ara ho tenim i permet de completar alguna petita cosa que en el text mecanografiat hi havia alguna falta, que algunes eren fàcils de detectar i alguna altra que no se sabia ben bé, perquè els que ho van mecanografiar no eren gaire tècnics en temes de català. Però bé, en tot cas això ara sí que ho tenim. El que no tenim és aquestes cartes que segons el dietari de l'obra s'havien anat rebent i contestant. Jo em pensava que eren a l'Orfeó, però pel que em diuen no hi són. I aleshores o s'han perdut o encara són en algun lloc inesperat, com n'hi va haver, no sé si dues o tres, que em van arribar per pura casualitat, que les tenia l'Oriol Martorell, que ja és mort fa anys, que les havia rebut del seu pare a dins d'una carpeta, que era una carpeta amb esborranys del Sant Pere. I aleshores, quan m'ho va donar, li vaig dir, oh, això és una carpeta a l'obra del cançoner. Dic, com ho coneixes? Diu, perquè totes són iguals. I la qüestió, que dintre hi havia unes quantes cartes que són molt interessants, que expliquen què els havia passat aquell dia i coses d'aquestes. I, a més, en el cinquè volum hi van posar, a més del dietari, les actes del Consell Consultiu de l'obra del cançoner, en el qual l'obra del cançoner havien fet una reunió
l'any 1921, i en aquesta reunió van decidir que les institucions més importants, entre les quals hi havia l'Institut d'Estudis Catalans, hi havia el Centre Excursionista de Catalunya, evidentment l'Orfeó Català i alguna altra institució, que formessin part una persona, a vegades dues, d'aquestes entitats que formessin part d'un consell consultiu. I aleshores aquestes actes no solament s'havien perdut, sinó que n'hi havia una fotocòpia a l'Orfeó que, gràcies a amics que tenia l'Orfeó, vaig aconseguir aquestes fotocòpies. No fa pas gaire que han sortit els originals. Els tenia la família Millet en una altra casa, i aleshores, quan hi va haver el plet amb el senyor Patxot, van dir que l'Orfeó no ho tenien, que és veritat que l'Orfeó no ho tenien, però estava en algun lloc. I això es referia al segon volum del Diccionari de la Dansa, que ara també ha aparegut, és l'Orfeó, afortunadament ha aparegut, perquè hauria estat molt pitjor que s'hagués perdut, i en aquest volum del Consell Consultiu. I aleshores, a partir del volum 6 fins al volum 21, van continuar la publicació de les memòries de cada una de les missions que es feien, seguint el mateix criteri que feien abans de la guerra. És a dir, per una banda, es publicava la missió sencera, amb algunes no van publicar el que volien fer a l'oficina de l'obra del cançoner, sinó que les van publicar senceres, com és el cas de l'art d'Eivissa, precisament. Allà hi havia tota una sèrie de parèntesis, que hi havia trossos de la missió que no els volien publicar perquè consideraven que els eivissencs s'ho ofendrien. Ara ja han passat molts anys i no passa absolutament res, ho vaig publicar sencer i cap dels meus amics eivissencs es va enfadar. I fins i tot alguna vegada he fet conferència a Eivissa i ho he explicat i riuen molt, com quan diuen que van descobrir que els capellans eivissencs no els ajudaven com els ajudaven els d'aquí, perquè no tenien les cases en condicions. I per anar a fer les seves necessitats havien d'anar, no sé si al camp o en algun lloc, en tot cas no tenien banys ni tenien res. I bé, però això és, també són anècdotes, però en tot cas el criteri que vam adoptar va ser de publicar senceres les coses seguint la mateixa cosa que ells feien, que era regularitzar només els temes d'ortografia i prou, sense canviar el que havia escrit cadascú, que eren molt diferents. Hi ha les missions del Sant Pere, que són molt precises. Algunes, com us deia abans, no són escrites per ell, sinó pel que l'acompanyava, però ell sempre hi afegia uns complements molt interessants sobre balls, sobre costums, sobre tradicions que havia sentit a dir, i després hi posava llibretes amb les adreces de les persones que havien col·laborat o coses que poguessin ser útils, i il·lustracions, fotografies, hi ha moltes postals, a vegades algun llibre, o sigui, tot el que podien ho anaven arreplegant, perquè en el seu moment la idea que tenien era de fer un cançoner fent una síntesi de tot el que havien anat arreplegant, però naturalment no es podia publicar tot, sinó una part, una selecció, que és el mateix que també feien a les missions, que publicaven, per una banda, en els volums anteriors,
publicaven la missió i un apèndix que en deien un selecte, que hi havia algunes de les peces que els havien interessat més. Aleshores, això, jo vaig trobar una o dues d'aquestes missions que ja les havien triat i que haurien hagut de sortir al volum quart, que no va arribar a sortir a causa de la guerra, i després la resta vaig mirar totes les peces que destacaven a la memòria de posar-les, i les altres arribava un moment que havies de dir prou, perquè els volums havien de tenir un nombre determinat de pàgines i per tant no es podia posar tot, i en algun cas sabia greu que si haguéssim pogut disposar de 300 pàgines més. Però bé, la qüestió és que es dona un tast de les diverses coses, i després hi ha hagut tota una sèrie de persones que això, com us deia, des del Departament de Cultura de la Generalitat i a la Biblioteca de Catalunya també n'hi havia còpia. Ara està digitalitzat, a la Biblioteca de Catalunya encara no ho tenen digitalitzat, però suposo que un moment o un altre els ho passaran. I tot això, en principi, s'ha pogut anar utilitzant i ha servit per moltes persones, i millor que serveixi. Ara no fa pas gaire, la que actualment és arxivera de l'Orfeó Català em va dir que m'havia demanat permís per treballar sobre les fotografies que hi havia, i em va dir que n'havia recollit 5.000. Em vaig quedar veient visions que hi hagués tantes fotografies. Però, bueno, hi havia totes les que van arribar de Suïssa, més tota una altra sèrie que van arribar de Barcelona, que estaven dins uns sobres, que quan van arribar jo em pensava que eren còpies del que ja hi havia dins les carpetes. I un dia vaig descobrir que no, que corresponien a missions que no tenien les fotografies al seu lloc. Llavors el que vaig fer va ser catalogar-ho també tot de cap a cap. Es diu la sèrie F perquè és la sèrie de fotografies, i això també ho vam posar dins un dels volums de materials, i hi vam posar també una selecció de fotografies d'aquestes que són molt interessants per poder veure. N'hi havia que les feien, el Sant Pere mateix en va fer moltes, i el Joan Tomàs i el Joan Amades també en va fer moltes, i altres també en van fer. I la Palmira Jaquet, que és una de les col·laboradores més importants, el seu marit va arribar a fer dibuixos i tot, que d'aquests dibuixos també una part els teníem nosaltres i una altra part me'ls va regalar la Núria de Letra, la neta del Patxot, i em va dir que els tenia penjats a casa seva, però que estarien millor a dins l'arxiu. I bueno, perfecte. Així hem anat completant pràcticament tot el que faltava. En aquests moments ja ho tenim. L'única cosa que ha sortit, però que no ha sortit completa del tot, és el diccionari de la dansa. D'aquest diccionari en va sortir un primer volum encara preparat durant els anys de la guerra. Aquest primer volum, que va córrer molt poc perquè no es va distribuir en el seu moment, porta data de l'any 1936. Però, segons
tota la paperassa que he pogut veure, l'any, no sé si 37 o 38, encara no estava ni acabat. Per tant, va anar a la impremta entre el 38 i el 39 i va sortir cap a l'any 1940, perquè va trigar que el tiressin endavant, que l'enquadernessin, etc. I, per tant, va sortir en data del 36 per raons de censura. Perquè la censura no s'hi fiqués, com molts altres llibres que van sortir en data de l'any 36, que és una data falsa. I aquest en concret és d'aquests llibres que són en data falsa. I el primer volum és sobre els balls i constantment fa referència al segon volum, que havia de ser el que ells en deien els entremesos, els balls més amplis, més extensos. I aleshores, aquest volum segon, no fa pas gaire, va aparèixer també a l'Orfeó Català, però jo vaig tenir una desil·lusió quan el vaig veure, perquè en primer lloc no està redactat, hi ha moltes fitxes, però així com el primer estava redactat des del començament fins al final, aquest no van tenir temps de fer-ho i van anar acumulant material, però tal com està no es pot publicar. I després hi falta tota la part musical i tota la part de coreografia, que existia perquè en part la tenim al nostre arxiu i d'altra banda sembla que el Joan Amades també ho tenia perquè ho va fer servir pel costumari català. Aleshores, no fa pas gaire, he trobat una carta del Joan Amades en el senyor Patxot que li deia que havia acabat el costumari català i que se li oferia per tornar a escriure el segon volum del Diccionari de la Dansa. El Patxot no li devia contestar perquè no ho va pas fer, ni consta que hi hagués cap resposta. El Patxot tenia el costum de no contestar les cartes. Però bé, en tot cas, això no va tirar endavant. Però sigui el que sigui, en aquests moments pràcticament hem recuperat tot el que, diguem-ne, s'havia perdut. Encara hi ha alguna petita cosa que falta. Hi ha, per exemple, una de les missions a Menorca que és molt incompleta i que és possible, això em van dir que m'ho mirarien, però encara no m'ho han mirat, que els papers del Sant Pere en tenia a casa seva a Barcelona, i el Sant Pere, quan va marxar a l'exili, se'n van portar coses de música personals, però el material del cançoner, que en tenia esborranys, còpies, això ho va deixar a casa seva. I jo vaig conèixer la seva filla i m'ho va deixar veure, bueno, però en aquell moment no sabia que hi havia aquesta missió, que estava molt incompleta, i aleshores això ara és a la Biblioteca Marc de Mallorca i hem de mirar-ho a veure si una part del material ell el conservava o si s'ha de donar per perdut, com desgraciadament s'han de donar per perduts els corrons de cera que feien cantar a diverses persones, que a l'Orfeó en tenen moltíssims, però s'han florit i és, amb les tècniques actuals diuen que és impossible de llegir-los. En canvi, algun altre s'ha salvat, que n'hi ha
a la Biblioteca de Catalunya n'hi ha alguns, i quan van enviar-los perquè els posessin en solfa, diguem-ne, que es poguessin sentir, que en realitat se senten molt malament, però bé, més o menys es poden sentir, la casa que ho van fer, que era l'estranger, no me'n recordo exactament d'on em van dir que eren, els van dir, aquesta lletra la coneixem, i resulta que ja per algun cantó que no sé ni poc ni molt, van sortir alguns d'aquests cilindres i estan en una universitat, diria que és Alemanya, no me'n recordo segur, això està publicat a través de la Biblioteca de Catalunya, ho van donar a conèixer, que és aquestes sorpreses que de tant en tant, jo sempre dic que el cançoner és una caixa de sorpreses, perquè quan et pensa que ja ho tens tot, llavors et surten 25 coses noves. Ara mateix, fa ben poc temps, vaig poder publicar un suplement al catàleg, que ja em sembla que és el tercer suplement d'ençà que van sortir, el volum quart, perquè han anat arribant coses per aquí i per allà, i algunes, com us deia abans, molt interessants, com aquesta missió que és doble, que és pràcticament desconeguda, de la Palmira Giacchetti, que a més va acompanyada d'una fotografia d'ella amb una tota plena de flors que és a Tona. Aquesta senyora va tenir problemes de salut molt greus i primer va estar a l'Hospital de Sant Pau, com hi vaig estar jo fa un any i mig, i després la van enviar a reposar a Tona. I tant en un lloc com en un altre va recollir algunes cançons, no moltes, però algunes. Les de Sant Pau, una bona part són en castellà, perquè tenia companyes que eren castellanes. I aleshores, doncs ja dic, més o menys ja ho tenim tot, però no estem mai segurs que hagi, perquè a l'Orfeó poden sortir coses encara, que hi va haver una època que no trobaven res, i en canvi, afortunadament, a poc a poc han anat recuperant algunes coses que venien de la família Millet, que estaven en un altre lloc, i encara el catàleg no l'han fet, però tenen, vaja, amb aquest tema ha anat molt bé, perquè tenen molt interès que la cosa es doni a conèixer. Jo sempre he dit el mateix, que el que cal no és igual allà on siguin les coses, la qüestió és que no es perdin i que es puguin fer servir. I en el cas concret del segon volum del Diccionari de la Dansa, ja vam aconseguir que des de la Generalitat també l'han digitalitzat, i per tant també serà o és possible de consultar-lo sense problemes. I aleshores, doncs, hi ha moltes més coses que es poden dir, però com que falta molt poc temps per les 8, si voleu podem començar el torn de preguntes. Certament és una aventura tota aquesta història de l'obra del cançoner, i segur que hi pot haver molts aspectes per comentar, encara que no tinguem gaire temps. Algú es decideix a fer alguna pregunta sobre algun aspecte que li interessi, en Ramon? He intentat de no perdre'm. Has fet molt bé l'explicació, però realment, és clar, és tan, com tu deies, tan una aventura que realment costa de mantenir el fil tota l'estona. Hi ha una cosa que no sé com devia anar. Si en Patxot el persegueixen, els de la FAI, i ha de fugir, com surten tots aquests papers i se'n van a Suïssa? Se sap això? Sí.
Ell no se'n va portar res, perquè no podia, va marxar d'estampida. Aleshores, a l'oficina de l'obra del cançoner van continuar treballant mentre van poder. Després hi va fer un moment que van amagar una sèrie de coses perquè hi havia estava l'oficina. Aquesta estava a la Via Laietana, que era un lloc típic que bombardejaven. I aleshores ho van amagar com van poder, a diverses bandes. Una de les bandes que ho van amagar era l'Orfeo Català, però les altres no les sé perquè això no consta enlloc, no ho diuen. I quan es va acabar la guerra, va continuar-ho el Pujol, que era l'home de confiança del Patxot. Aleshores, quan es va morir el Pujol al cap d'uns anys, el Patxot va enviar el seu gendre, que es deia Carreras, el va enviar a casa del Pujol perquè recollís tot el que era de l'obra del cançoner. I aleshores la viuda no li va voler donar el volum segon del diccionari de la dansa perquè deia que era del seu marit. I després el va vendre a l'Orfeo perquè li van donar un vitalici o alguna cosa així. I afortunadament per això s'ha salvat. Però si se l'hagués quedat i l'hagués llançat, encara hauria estat pitjor. Aleshores, la resta, una part la van portar cap a Suïssa, el mateix Carreras, etc. I hi havia una altra part que era Barcelona, que estava en diversos pisos, que això, la novel·la, el dia aquell que en van parlar a Andorra, va anar sortint que tothom es parlava, sabia de pisos, i no se sabia què hi havia, què no hi havia, què s'havia fet, què no s'havia fet. Bé, doncs, al final estava tot recollit en un pis, i això va ser el que ens van donar a nosaltres. I una bona part del material, els que treballaven pel Patxot, que eren els seus apoderats, li van anar enviant per correu, del que tinc entès, sobretot un que es deia Folk, que era molt expeditiu, i ho enviava per correu i no va passar res. És possible que en la tremesa alguna cosa es perdés, però en tot cas ho va anar recollint tot el que tenia a Suïssa, que hi havia totes les missions pràcticament, i tot el material del Sarri Pagès, i tot això, dic, estava en perfectes condicions, a dins les carpetes que eren de l'obra del cançoner, i no va caldre tocar-hi absolutament res. Alguna altra intervenció? Bé, doncs moltes gràcies al pare Massot per aquestes dues lliçons riques en detalls i experiències viscudes. Moltes gràcies també a tots vosaltres, i francament jo us animaria, perquè crec que hi ha molts de materials dignes d'estudi i de publicació. És aquesta la meva petita experiència dins del fons aquest immens de l'obra del cançoner. Jo us animaria a entrar-hi i a veure la riquesa immensa que té. Moltes gràcies i fins una altra. Moltes gràcies.